Vamos al primer reto del día, encontrar hotel. Difícil reto. Nos ha ayudado un peruano. Sí, de momento, a ver. Nos ha subido un poquito los ánimos, pero están bajos. Difícil. Bueno, menos mal que hemos llegado a las 5 de la mañana y tenemos mucho tiempo. Sí. 2 horas esperando y hemos conseguido una habitación. Tenemos un hotel de estupendo, en pleno Sí. Hollywood. Y Beverly vale, Hills. ¿quieres decir lo que vale? No te da Estupendo, penita. Este es mucho. Era todo, iba subiendo. Pues 4 de tasas por persona, 2 por pagar con tarjeta, 5 por, no sé, por lo guapo que soy yo. He cogido la 5 porque tarjeta. no soy tan guapo, pero Y coge la porque tarjeta, llego. se la queda ella. Creo que ha quedado porque está siguiendo haciendo ventas y tendré que sumar. Y esto porque por pagar con cash, esto con no sé qué, y esto porque yo. Y Oliver diciendo, y yo, perdona, para, cámbialo. tío, pasa la tarjeta de la puta vez. Digo, deja de... Y nada, no la ha dado. No la ha dado juntas. Por lo menos no la ha Por lo dado menos juntas. fue Porque nos hemos pillado separados y se Con han la rayado un cámara. montón y no la ha dado juntas. Está bien. Bueno, venga. Venga, a dormir. Arribem a Santa Mónica. Bon dia, Oliver. Vam aconseguir una altra Recuperat? cita. Jo sí, no he dormit. Sí? Només he dormit 12 hores. Però no necessita falten més. hores. Falten hores. Necesita més hores per dormir. No sé qué le pasa, lo llevo agotado. Pero he conseguido arreglar el móvil que tenía un problema de capacitat, un arxivo que no trobava, l'he trobat, s'ha eliminat i ja funciona tot Pues perfecte. estem a Santa Mónica. Hem canviat d'albergue, eh? Sí. Ens ha costat igual, o una miqueta més barato. Ah, igual no, 20 dólares. No, 20 no. Bueno, hala. La cuenta la lleva ella. ¿Nos ahorrado? Ah, pues sí. Bueno, pues. És tan car al total. El total era tan car que m'espanto igual. Hem agafat 2 nits i estic aterrorida de lo que hem pagat en 15 dólares cada uno hemos ahorrado, o sea que... Sí, pero igualmente sigue siendo caro. ¿Eh? Pues res, El parque de atracciones famoso de las películas. cap a Santa Mónica. Y la Pamela Anderson de turno. La gente va más para allá. ¡Bien, Oliver! ¿Dónde estaba? A mí me va a venir. Esto para la noche, ¿no? ¿Vamos a Harry Potter? No, Harry Potter, ¿no? Es la mejor. ¿Qué, Oliver? ¿Cómo portas? Más fácil. Anem aquí. ¿Sabes qué? No, Ja hem fet la part de baix, és més ràpid del que pensava. Transforme en 3D para flipar. Eso tú que es plan, que casi no se mollan, no vamos a luchar. No, els primers es mullaven, nosaltres no. I ara anem a la part de dalt. A veure. Harry Potter. Igual, Transformers, el centre de 3D, Más guay. 3D. Y la montaña rusa
3D, bueno, 4D, digo, És increïble. però molt, la veritat, una pantalla gegant en un sol IMAX, la veritat, està currant. Estem al·lucinant. Molt guapo. Una miqueta d'espera. Bueno, és un tour. Estic molt emocionada per veure el tour de les pel·lícules i dels estudis. A veure si veiem algun famós. D'aquestes hores deuen estar dinant. Però bé, clar, ja. Bueno, dinar a las 12, ¿no? Explícanos tu experiencia Harry Potter. de Hogwarts. Yo lo ves al final, la verdad que se lo han currado un montón. Los niños juegan con una varita que se compra, que se mueven las cosas. La atracción Es una pasada. también se la han currado. 3D. 3D de esa cosa. Está chulo, está chulo. La verdad que esta gente no catima en esfuerzo. Bon dia! Des de l'Observatori Griffith. L'Observatori per veure la ciutat dels àngels. De Los Ángeles. Los Ángeles. No estem sols, hi ha una gent, mireu. Es un sitio secreto que hemos descubierto. Molta. No importa no veure la gent, però les vistes, se veu tot en Los Ángeles, I ara tot el anem a mapa. veure les vistes. Per arribar aquí, un metro, un autobús, un milió d'hores de planificació. Estem a l'Atreu de Hollywood, que no sé si està a l'Oli. Per millor, és raro. I bueno, això és l'Estic dels Àngels, Los Ángeles, Califòrnia, la meca del cine. Una ciutat plena de contrastos, supercara, s'han encarit una passada i pots trobar el millor i el pitjor. O sigui, el millor perquè tot et sona, és a dir, tots els llocs són famosos, l'has vist a les teles, a les sèries de televisió, a qualsevol lloc, la xorrada d'abans, La La Land. I el pitjor és per sobreviure aquí és realment difícil. Estem a l'Observatori Griffith. En teoria on es va gravar la pel·lícula de La La Land. Hem fet no té res a veure la coreografia. Una xorrada de les nostres. 9 palos, clar. Què ens ha agradat de Los Ángeles? Pues, bueno, Hollywood Boulevard s'ha de veure, per veure el lloc on està la catifa vermella i l'alfombra roja, el teatre xino, s'ha de veure, ho tenim molt present. Paseo de la Fama, contra les estrelles. I fet la típica foto de les estrelles. No espereu gran cosa, a mi m'ha decepcionat les recreacions de Spider-Man. Los 4 vagabundos pasan carne. Però, bueno, s'ha de fer, són coses que s'ha de fer. Santa Mònica s'ha de viure també, s'ha de veure l'ambient, sobretot, i el La Pamela Anderson, però feia va tapada. Bueno, no hay muchas Pamelas Anderson, aquí todas son... I bueno, el transport difícil. S'ha de saber, s'ha de Hi ha donar poques línies de metro que et portin a llocs importants. L'únic que et porten a Universal Studios, que sí que és fàcil d'arribar, però plantegeu-vos que és molt car. Depèn del dia que l'agafeu, però mentalitzeu-vos que és car. Trobar l'oficina de turisme ens ha costat. Si la trobeu tindreu molta sort, us donaran més explicació de la ciutat i com arribar. En el segon pis, en un callejón. I res, fins aquí, més coses a dir. Universal, està guai, està recomanat, hem passat un dia i ara avui estarem el dia per aquí, estem en Downtown, hem vist la part antiga també, deixarem el Rodeo Drive i després continuarem a Las Vegas. Pròxima parada, Las Vegas.